Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Ben trobats oients, encetem una nova temporada de la notícia positiva. En aquesta ocasió es tracta d'un avenç mèdic. Ja està disponible a tot l'Estat un nou medicament que allarga un 20% la supervivència de pacients amb càncer de mama avançat i amb metàstasi. Notícia esperançadora per a les afectades pel càncer de mama en estat avançat i fins i tot amb metàstasi. La Direcció General de Farmàcia i Productes Sanitaris ha aprovat un nou tractament per al càncer de mama que ha donat resultats extraordinaris en els assajos clínics. Es tracta de l'eribolina. Aquest fàrmac va allargar un 20% la supervivència de pacients amb càncer de mama amb metàstasi i ara està demostrant la seva eficiència en càncers curables. A més, té l'avantatge que les sessions són curtes i poc tòxiques i és menys agressiu que la quimioteràpia, de manera que permet fer una vida gairebé normal. Després dels extraordinaris resultats, a partir d'aquest dimecres, tothom que necessiti el medicament hi tindrà accés després d'haver estat aprovat pel Sistema Públic de Salut. Del fàrmac, el desenvolupament del qual s'ha liderat des de Barcelona, se'n podran beneficiar entre 6.000 i 8.000 persones a tot l'Estat. El cap de l'Unitat de Càncer de Mama de la Vall d'Hebron, Javier Cortés, ha dit que el medicament no és una promesa, sinó que ja és una realitat. L'eribolina procedeix d'una esponja del març del Japó, però el gruix del desenvolupament del medicament s'ha portat des del Vall d'Hebron. Aquest fàrmac es prova també en altres tipus de càncer, com el de pulmó. No obstant, encara és aviat per parlar de resultats en aquest camp.